La Casa de Aragón, Virgen del Pilar de Santa Coloma de Gramenet, ha celebrat Sant Jordi durant el cap de setmana del 24 al 26 d'abril. Aquesta triple jornada festiva a la plaça Pau Casals ha comptat amb el mercat medieval i l'espectacle El venciment del drac com a plats forts d'una celebració plena d'actes. Les parades han recreat l'edat mitjana i han ofert productes artesanals als visitants durant els 3 dies de celebració. El diumenge ha estat el torn de l'espectacle El venciment del drac. Els trets dels trabucaires de Santa Coloma i les roses llançades pels genets de l'Ipicatiana han estat les encarregades d'acabar amb el mal encarnat pel drac. Núria Parlon, alcaldessa de Santa Coloma, ha rebut el premi Tots Junts, que la Casa d'Aragón, Virgen del Pilar, entrega cada 2 anys. Aquesta és la riquesa de la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, que en moments de dificultat s'ha tirat cap endavant. La mostra més clara és que avui, en aquesta celebració, en la celebració de la Casa d'Aragón, hi ha moltes entitats que s'hi sumen i ho fan possible un any més. Un any més de convivència, de cultura, de riquesa. I us vull agrair a tots que ho feu possible. Visca Santa Coloma de Gramenet, visca Aragón i visca Catalunya! L'espectacle del venciment del drac ha comptat també amb l'exhibició d'altres colles de cultura popular de la ciutat, com els castellers de Santa Coloma o la colla vella i la colla jove de Diables, entre molts altres.